Ciutadans d'Esplugues, polítics i tècnics municipals, participants de la taula del pressupost participatiu, van decidir el passat dilluns dia 1 de desembre destinar la partida de 170.000 euros d'aquest pressupost a la millora de l'accessibilitat al principal centre cultural d'Esplugues, el Casal de Cultura Robert Brillas. Aquesta millora consisteix en la col·locació d'un ascensor per donar accés a les plantes superiors dels dos edificis que configuren aquest Casal de Cultura i la instal·lació d'un lavabo adaptat a la primera planta. D'altra banda, aquesta millora de l'accessibilitat està pressupostada en 128.000 euros. Per tant, els participants també decidiren destinar els recursos econòmics restants en l'adequació dels jocs infantils que hagin quedat obsolets. La resta de propostes d'actuació descartades van ser la reordinació de la plaça Catalunya, l'accés a la plaça Mireia o la instal·lació d'aparells urbans de salut al Parc de la Solidaritat. Doncs aquesta és la segona edició d'aquest projecte i procés de pressupostos participatius. L'any passat, que va ser la primera experiència molt positiva, vam decidir fer un espai de coworking, que ara ja el tenim finalitzat i està a punt també d'atorgar els espais, els 16 llocs de treball que tenim per a aquesta gent emprenedora. I avui aquí estem a l'inici del que és la cloenda, la finalització del segon procés, de la segona edició, a l'espera de saber quins són els projectes que ens arriben dels 4 grups motors i finalment quin serà el projecte escollit. Bé, jo crec que per sentit comú, a banda que hi ha un reglament que el fan servir, però jo crec que per sentit comú diria els 3 o 4 aspectes més essencials. D'una banda, que es pugui beneficiar un número major de persones. Un altre és que siguin projectes constructius per la nostra ciutat i per tant que puguin afegir o puguin donar un valor afegit. I un altre que també és per nosaltres molt important i és que han de ser projectes sostenibles, perquè està molt bé fer una inversió, però després és molt important que aquesta inversió no comporti una gran despesa en el pressupost ordinari. Per tant, aquestes són inversions, podem imaginar arreglar un carrer, que després ve el manteniment o la neteja del carrer. En canvi, si fem un poliesportiu, doncs a més haurem de pagar consums, haurem de fer un esforç després de pressupost ordinari o de despesa corrent molt més elevat. Jo diria que entre les diferents, aquestes 3 són les més importants. Poder enfocar-lo a un col·lectiu important de la ciutat i no que es puguin beneficiar només 2 o 3 persones, el tema d'inversions que siguin sostenibles i per tant no requereixin després una gran aportació del pressupost ordinari i com deia que aportin a la ciutat, que siguin projectes constructius, que donin valor afegit i per tant la idea no és anar enderrocant coses i anar de construir, sinó al contrari, és de tot allò que tenim, què més podem afegir que sigui de gran utilitat per la nostra ciutat. Jo crec que és molt positiva. L'acollida ja l'any passat va ser positiva. El fet de poder decidir, encara que sigui una part petita, però és ni més ni menys que el 10% dels ingressos propis que nosaltres tenim per fer inversions. L'any passat parlaven de 150.000 euros, aquest any en parlem de 170.000. I l'acollida és positiva. Segurament hi ha coses a millorar. Jo crec que la sessió d'avui, una part de la sessió d'avui la podríem dedicar a conèixer quines propostes tenen els responsables, les persones delegades d'aquests 4 grups motors, a poder millorar aquest procés. Però el procés en si té un gran valor. Crec que té una aportació magnífica per la ciutat i és que finalment no només som els polítics, sinó també una part de la ciutadania de manera directa que ens pot ajudar a decidir un projecte d'inversió. Clar, jo crec que és el valor, perquè hem de pensar que nosaltres tenim molts mecanismes per participació. D'una banda, bé, alguns ja formem part d'un consistori i no tindrien cap sentit que fossin els regidors, no? D'una altra, les entitats, que tenim gent d'entitats, però ho fan a títol particular, no representant una entitat, perquè les entitats també tenen el seu espai, tenim consells de participació en diferents àmbits on poden fer les seves aportacions per millorar la ciutat. I la veritat és que jo crec que podem trobar molts fòrums, de manera que aquí no, aquí la gent ve a títol personal. Jo crec que, a més, ja l'any passat vam aconseguir un nombre important de persones que van participar en tot el procés,
però crec que fins i tot així ens quedem curts. Són molts, però a mi m'agradaria molts més, perquè tot i que són molts i que parlem de 4 grups, amb les seves dinàmiques, i per tant avui aquí tenim 2 per 4, 2 representants per cada grup, 2 per 4, 8 persones o 8 representants, són 47.000 o a prop de 47.000 habitants, i per tant encara tenim un gran marge per poder dinamitzar i aconseguir una major aportació per part d'aquella ciutadania, sobretot aquelles que és silenciosa i segurament no acostuma a participar d'una manera activa ni en entitats ni en associacions. Bé, jo crec que n'hi ha moltes, però sempre hem de continuar pensant com podem millorar. De fet, d'una banda, ara que estem molt a prop de que ens tornin a atorgar un 10, un sellell d'Infoparticipa amb la nota màxima, estem a punt perquè ja ens han notificat que a finals de desembre, just abans del Nadal, podrem aconseguir de nou aquest guardó amb la seva nota màxima, i aquesta nota està valorant 2 aspectes importants: la transparència en les webs dels ajuntaments, però també la participació, i per tant això vol dir que dintre del nostre espai web hi ha uns canals per poder participar. Altres són els consells de participació, un altre és el Consell de Ciutat, és a dir, jo crec que en podem parlar de molts. Altres són processos que també iniciem, tipus Consell d'Infants o l'Audiència Pública per Joves, però clar, aquest té la seva gràcia perquè estem decidint, a més, hi ha una manera directa d'inversió, no només opinem o afegim coses o compartim decisions, sinó que la decisió és prou important com perquè al final tu veus un projecte que s'acaba plasmant l'any següent, perquè estem decidint, recordem avui, un projecte per fer la inversió de l'any 2015. I per tant això vol dir que abans que s'acabi l'any 2015 aquesta inversió ha d'estar feta. Bé, jo crec que pensarem a noves perquè crec que és molt important que la gent ho pugui fer, no? Però ara que estem a les portes d'unes eleccions municipals, doncs permetin que això ho treballem també de cara al nostre programa electoral. Sí, hem vist molts interessants perquè a més hem vist les dinàmiques dels 4 grups motors. Alguns coincideixen, jo crec que en un que han coincidit, jo crec que els 4 grups, és el poder dotar d'un major valor afegit al nostre casal de cultura, és a dir, millorar les condicions del casal de cultura. Però sí, exacte, el nostre casal Robert Brillas, però l'altre també són els accessos a la plaça Mireia, és la millora dels nostres parcs infantils, i en concret he vist que han assenyalat una sèrie de parcs, no assenyalant tota la ciutat perquè això ara mateix no seria abastable, i bé, hi podrien continuar, tots molt interessants. Alguns es repeteixen de l'any passat, en el fet de rebaixar els ressalts que tenim o fins i tot d'incrementar els passos elevats. Hi ha coses que es podrien, exacte, que es poden veure que venen ja de propostes de l'any passat. Però de moment no sé què és el que passarà en aquesta sessió. El que ha tingut un major suport i en el que hi ha hagut una coincidència, diria que pràcticament plena, és en aquesta millora del casal de cultura Robert Brillas.